Bones a tots, nois i noies, i benvinguts a un nou vídeo del canal de Let's Do Pachanga. Crec que ho faig amb el retràs. Sí. Em disposo a piquejar a la senyora Bain. Ui. No té ulti l'Ashe. No té ulti... Esta torre si caigués seria puta mare, bona. De fet aquest tio... Ui, el greix, cuidao. El problema... Oh, Déu meu. No. Bueno, no tan mal. No té flash el tonto este. Bueno. No sé si vale la pena. Vale. Estic ganant. Bueno, va. Rileame. La persecució no ha acabat bé pel pobre Thresh. Bona. Noob team. Pues era cert. Podíem guanyar i tot, tio. Que vaya retrasat aquest xaval, bé. A veure, o sigui, a mi que sigui mora no m'importa. A mi m'importa que porti... Després li van enviar un àudio i no era ell, o sigui que li deurien pillar el mòbil, però igualment, saps? Que és en plan... Comença, lo siento. Too late. Però és que no sé, vull dir... És que a mi no m'importa que sigui mora, m'importa que porti burka, tio. No, ho dic en sèrio, a veure, o sigui... És que però igual que hi ha gent si vaig al seu país m'hauré de ficar un burka perquè si no em mataran, doncs que quan vinguin es tregui el burka i s'adapti a... Bueno, però millor el porta perquè vol. Me la suda que vulgui, jo no vull que el porti. No, a veure, és que aquí és ciutadà d'aquest país, o sigui, jo, doncs ja està. Jo. No, però ella va ser després. Però a veure, primer... I com no saps tu que els seus pares són musulmans i ja t'has fot aquí? A veure, Pau... Primer està a casa, tio. Sí, primer està a casa, però potser ja ha nascut aquí. Ara, en sèrio, tio, si jo entro a una mesquita d'aquestes dels cabrons aquests, oi que m'hauré de ficar... Els cabrons aquests? Oi que m'hauré de ficar gorritos i burques i més d'aquestes del grup? Pues que ella quan vingui a casa meva, pues que vagi com els d'aquí, tio. Vull dir... És que no sé, vull dir, que s'adapti igual que jo m'adaptaria, tio. Puta plataforma per Catalunya. Que no, que això no és... A veure, això no és nazi, tio. Però a veure, però també has d'entendre que ella també té el dret de poder portar-ho. Igual que tu pots portar una gorra o el que vulguis. Ja, però això és que és una mica... Perquè li tapa tota la cara, tio. Imagina't que és un delicte. Però és que ella no va amb burca. Va amb el portador. A la classe no va amb la cara tapada. La cara tapada no, però amb el cabell tapat. Vale. Igual que hi ha canis que em van amb la gorra a classe i dius, xato. A veure. Com el Dani. Bueno, pues oi que està prohibint amb una gorra a classe o menjar amb una gorra, pues també hauria d'estar prohibint menjar amb una gorra? Que s'ha de menjar amb una gorra? No, pues no has sentit mai que és de mala educació menjar amb gorra? Si estàs a l'aire lliure... Ui, deixa de dir parides ja, tio. Jo dic a casa, o sigui, és de mala educació. És que estar en un lloc tapat amb gorra se suposa que és de mala educació. Sí. Se suposa. Per això, és el mateix de mala educació anar amb un burka. No, és que és veritat, és que rieu, però és veritat. Vale, és de mala educació, però vull dir, igual que hi ha gent que pot portar la gorra, ja pot portar el mocador. De poder, sí, pot, clar. Ja està. Ja, però no hauria de poder. Si jo governés, no deixaria. Si jo governés... Si tu governessis aniria a la merda al món, així que... Ai, Oriol. Hòstia, estimo Meat! LOL, i Zed top. Hola!
Fem canvi de línia, tio. Sí, sí, sí. Tinc dos a... Uri, tornem a fer canvi de línia. És que ha vingut el Timo Amit. Da igual, no, deixa, da igual. Vale, No, com, el Timo Meat ja està bé. vale. Què és això? Què és això? Què és això? Y aquí Pau, no empezamos manches, con el curso natural de las partidas. Dale la ¿no? loció, és que ha sigut tu manco. Mira, me palma, què cojones? LOL! Però si l'he vist que no podia. Has vist el que ha fet que no mirava? Per què? Per què s'ha quedat pagant-se? Voy, Alba. Que si no te mato. M'està tocant el Aguanta el mandongui, puto tío. M'està tocant el puto mandongui. A tu també, eh? Sí. Espera, vuelvo a línea, No tiene nada. Buena, Amazing, tío. buena. Amazing! Hòstia puta, ¿esto qué es, tío? Pero en serio, Pau, juga safe i ja està, tío. Vale, jo A ho veure, sé. anem a guanyar, tío. Però tu no Sí, m'acabes de dir que vols millorar amb Bane. Però és que no puc, t'ho juro que m'estan zonejant i a la Lucianca no ha tirat cap merda d'aquestes que t'estoneja quan em pillen o alguna cosa. Oh, merda. Ja està. Merda, tio, l'he liat molt, tio. L'he liat puto molt. S'arriben, buena. He fet flash... Ah, és que soc retrasat, tio. Bueno. Ai, estic jugant fatal. No, el Zed está. Mira el Zac. Hola. Voy, Què fa que està Una gent? E i te'l fas, una E i et fas el tio que hi. Què haces? No hubiera res. Me ho fet fatal. Timos de fora, tio. Pau, que té... Què has fet, tio? Ah, mierda, tío. No he tirado el curador tampoco, porque soy retrasado. Que no sé. Nada. Uah. No, Venga, quan vaya avui tu, vaya tela. es buena. Estoy out. Ala, vaya KS, chaval. Pero deixa'm el farme ja. De baixar aquí les màquines de l'equip. Pues sí. Porque el bot si no está lost, ya te digo. Mira com he baixat el set d'una... Ai, el set. Ui, lol, m'han humillat. Bastant, la veritat és que és bastant malo, tio. Puto 3. Ho ha fet bé, el tio. Sí, a mi o sigui, ens ha pillat bastant a bot, molts ganxos. Anava a dir a mi, però és que no és raro que em pilli a mi. Dios! Ah! Vinga, adeu. Vale, kill. ¿LOL? ¿LOL? ¿Qué cojones? No sé on està el Timo, tio. Aquí estaba todo, pero que sanat. A no ve. Carrileame, És pap. tan invisible, així que no el podré matar. Finan. Pega. Finan per darrere. Ah, merda! Ah, t'ha humillat, tio. Oh, no. No fotis, tio. No! T'han humillat? No! T'han humillat? No! Me voy arriba, ¿no? LOL. No. Vale, ha sigut jugada de bronze, això. Però que jo peto Vale, inhibidor, ara. fes això, sí. Este Ja, vinga.
Ah, Inhibitor. és que clar, top també el tio aquest. ¿Qué cojones? Com petes. Cuidado que et mata. Tira ulti. Vale, no. No tenia ulti. LOL, mira bot, tio, what the No fuck. puc, és que d'un bàsic m'ha tret això, tio. Que si va 17-4, pues sí. Ja, però és que vull dir... Si m'apropo al d'això m'humilla amb un ganxo. Què fas, Nasus? No, que bona. M'he patat una torre, tio. Està l'altre, tio. No, han fet bug els de bot. Anem a mid. ¿Qué hablas, tío? ¿Cómo a pillar? És que dona uns ganxos molt falsos, perquè toma. Tiren per darrere. M'has vist el que m'ha tret, no? Tiren per darrere. Vale. Dios! Dios! What the fuck? Ya, Nasus. Sí. Ui. Bueno, Álvar. Oh, t'has flipat. Bueno, Álvaro, bueno. Pues ya me ha equipado a torre, pero bueno. Bona No, pausa. Veritat, tio. Best stun. Bona Uri. Jugada de Faker, Tot intentant-me matar, ho heu vist o no, tio? Sí. Jo m'he tancat tota la torre. LOL! Hola. M'ha matat! M'ha matat! What the fuck? Comptes d'acabar? En sèrio no acabem? No. És que LOL. m'ha fet one Per fer-lo. M'ha rebentat. Ai, Déu meu. God bless it. God bless. Ui, que et mata el cel del 3. ¿Pero qué? Pero tío. Pero, en serio. Dios, com t'ha salvat l'Uri, Déu meu. Ja, perquè m'he tirat endavant. No, Viquina! Oh! Per què tires flash, tio? Per veure si arribava l'Uri. Acto de fe. Va, hem d'anar, tio. Home, si espereu 6 surt el Shaco. Sí. Jo no pego suficient, Uri. Que sóc AP. Espereu que surti Shaco. Val. Joder, la Kelly aún reventa. Què dius, tio? Aviat. És Vale. que vosaltres veieu la merda aquell? Soc malíssim, és que soc malíssim amb Riven, tio, soc malíssim. I amb Shaco fa molt temps. 4-12 el tio. Puta pagüet. Vaya noob team. Vinga, va, una altra, va, go.